Hola, sóc la Maria Rosa. Avui és el dia de la compra setmanal. Nosaltres sempre comprem aquí al poble, perquè hi ha de tot i bo, i llavors doncs, no ens cal anar més lluny. Però com que no ens agrada generar residus, ho fem de la següent manera. Per la compra gran del súper, utilitzem aquestes caixes que ens deixen a l'establiment perquè puguem posar-hi tot el que pesa, totes les coses de pes. Quan anem a la fruiteria, la fruita i la verdura la comprem a granel, sense bosses de plàstic, ens l'aboquen directament al cabàs i així quan arribem a casa i la traiem, no tenim cap bossa que llençar a l'escombreria. El pa l'anem a comprar amb la coixinera de tota la vida, com feien les àvies i com feien les nostres mares. I el peix fem servir una carmanyola, que és molt pràctic, perquè tampoc hem de llençar papers ni ens fa mala olor les escombreries. I per aquelles compres inesperades o que es fan de passada, sempre porto a la butxaca o al bolso aquesta bosseta petita que no pesa gens. Per tant, us demano el vostre vot per aquest acte habitual d'anar a comprar, però sense generar residus.